20 de gener de 2019. En pàgina 66 ens trobem a l'ermita de Sant Antoni per veure com es celebra la romeria i la seva tradicional rostida. Anem a preguntar a la gent que ha vingut què fan. Expliqueu-me, com esteu celebrant la tradicional rostideta? Pues jo molt bé, un poc geletes, però molt bé, com tots els anys. Venim tots els anys i n'hi ha molta gent, avui n'hi ha menys. Però amb molta il·lusió i hi ha que continuar. I per així? Pues igual, nosaltres som a Mandú Fetèdia, perquè no sabíem si estaria per torrar, però les meves amigues s'han endut, han torrat, i bé, el gelà és un poquet, però no passa res, i després a oir missa a les 12. I digueu-me, què heu dut, què heu menjat? Mira, olives que no sabia que anaven a donar-ne, però com n'han donat, pues me les enduc a casa. Jo m'he fet una llonganissa en casa i un tros de lomo adobaet, i ara anem a fer-se un cafenet, uns bombonets de Nadal, que me'n van sobrar, i ha dit per les meves amigues perquè el faci, i un cafenet, ja està. Jo he amorzat un poquet de tonyineta en formatge, perquè tampoc ha portat res per torrar per si no ho suspenien. Entonces, el que han portat se ho han menjat tot, la cerveseta, les olivetes, tot. I ara el cafè net. Què més? Vamos, que avui el que és la dieta no compta, no? No. Avui no. No podem dir molt. El colesterol sí que puja un poquet, però la grasa no. No. Es veu que estem ja de aixina i no augmentem ni un gram. Pues què més volem? Perfecte. Ni un gram, sempre pesa el mateix, perquè m'ha de pesar. Sempre pesa 53. D'ahí no passa. Veig que per així esteu menjant, què us heu fet? Matos sí que han rostit, s'han portat a la ella i han rostit. Això, llonganisses, blanquetes i xulletes. Què tal està anant la jornada? Bé, molt bé, estem així ja menjant tot i estem acabant-ho. El bocata, sí, molt bé. Veniu cada any o...? Sí, tenim costum de muntar tots els anys, sí, sí. Sí, sí. Fem la tertulia. O ho suspenguen, com un any que ho van suspendre, però nosaltres hem pujat està nevat. Tot això estava nevat un any que vam pujar. I el fred, encara que ploga, per això es quedareu? Sí, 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 anem a abrigades i... A més, avui no pareix que apreta tant, no?, la gelor. Com hem passat aquests dies de quasi vellero i tot això, avui es pot aguantar. No, el fred bé, el pitjor és si plou, el fred el pots aguantar. Abrigant-te, el pots aguantar, sí. Explica'm, què tal la jornada d'avui? Bé, nosaltres, com tots, com sempre, tots els sanantonis, hem tornat ahir, s'han fet els calçots, el tintorro, el gotet de vi, ja ho. Has vingut en la família? Sí. Com diu aquell cunyau? La dona i tots els cunyats. I els nebots. I amics. I amics. Però sí, conteu-me, què tal estàs? Què tal t'estàs passant avui? Molt bé. Perquè de fred ja està. Som molts anys de vindre, som 40 anys, o més, 45 anys de vindre. Més l'any passat que no vam vindre. És de veres, fa 45 anys que venim. Mentre puguem. L'any que ve o l'altre, en taca-taca, però bé, no posem taca-taca, igual té. I si no s'agafa el transport públic, ja es fa. No, l'ha agarrat ja. Caminant no he pujat. No, jo no. Jo el taca-taca ja, l'any que ve ja me'l posa. I per així, a veure, digueu-me. Ja he posat a peu, eh? Què estàs menjant per així? No hi ha cap a dia. Què has menjat, doncs? No, el clàssic, dos botifarres, dos llonganisses i una xulleta. I ara ja, a veure si m'ho dono un cafenet i em pac a casa. Fa molt de fred, avui està calmant molt de fred. Aleshores no esperareu a la missa que es fa, no? No s'espera, no, perquè el temps no acompanya. A veure, però sí, els xiquets, contesteu-me. Ai, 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 que no em mate. Com esteu passant, vosaltres? Bien. Sí? Sí. Què has venit? És tu hermano? Sí. I tu, cariño, com estàs? Bien. Què has hecho? Espera, cuéntame, què has hecho hoy? Venir a San Antonio. Y hemos ido ahí a hacer longanizas y chulles. ¿Te lo has comido todo? Sí.
¿Has comido algo más, algo de aquí o solo las longanizas y las chuletas? Todo, solo eso. Muy bien. Expliqueu-me, què esteu rostint? Què aneu a rostir? Pues llonganisses i botifarres, i cansarà. Com va la jornada? Com va el dia d'avui? Este matí un poc fred. Sí, un poc fresquet. Fresquet, bueno, aixina, no fa massa fred, no. Es pot aguantar. Què vens, en la família? En la família, sí, en la família. I avui el colesterol no se'n compte, no? Avui no se'n recordem de res. Estareu així fins la missa o teniu intencions d'anar un abans? Pues depèn de l'horatge. Sí. De que si acompanya estarem un ratet més, però si no, se n'anirem prontè. I així, els xiquets, què tal el dia d'avui? Molt bé. Molt bé. Així, tornar un poquet. Sí, així, tornar un poquet i disfrutar. En família. Sí. Molt bé. Teniu intencions de fer alguna cosa més avui o...? No. Dia de família. Res més. Com ha de ser, i molt bé, no? Sí. Graciela Llorenç, explica'ns la teua afició pels cavalls. Bueno, la meva afició és de fa molts anys i tinc la sort de fer faena del meu hobby. I res, pues, és el dia a dia, és una afició convertida en faena. Aleshores, munteu cada any per Sant Antoni a la romeria, la feu així en els cavalls? Sí, tant la romeria de Sant Antoni com la de la Font Roja la fem tots els anys, intentem participar en el número de cavalls, bueno, en els que els jinetes es presenten i venim sempre que el temps ens acompanyi. Aunque faci fred, pues, intentem sempre acudir. Quants cavalls, en quants cavalls comptes? En les quadres nostres n'hi ha aproximadament 70 cavalls, avui en han vingut aproximadament 31 en comptat, en comptat 31, crec. Feu competicions o...? Fem competicions a nivell de la Comunitat Valenciana en aquest moment i bueno, el nostre fort són les festes. De molts i cristians. Clar. I hi ha més familiars dins de l'empresa? Sí, el gerent és mon pare i, bueno, i són diversos familiars, és una empresa molt familiar. I per últim, i no menys important, què poden aportar els cavalls a les persones? Tot. Una persona que no li agraden els cavalls o bueno, els animals en el fet per aquesta commemoració de Sant Antoni diu molt d'ella, no? Jo crec que són els nostres antecessors i els que ens guien en tots els nostres camins i els nostres aspectes. Siguen cavalls, gossos, periquitos o el que siga. El tindre una relació en un animal és molt bonica. El dia d'avui, què tal? Com està anant? Ah, perfecte, perfecte. Avui ha sigut un dia meravellós. Han pujat des del poliesportiu, han pujat tots en romeria cap amunt i ara sí, mira, fent-se la torreta. Què vos esteu fent? Explica'ns, què teniu per ací? Bueno, ara ja mos queda poquet, perquè ja m'ha arrasat en tot, però bueno, el quilo de xulles, el quilo de llonganisses ha caigut. Així que molt bé, ja ara ja m'acaba d'almorzar. I el colesterol com el dueu? Perfecte, home, després de la pujadeta, per això pugem, no? O sigui, pugem per agarrar i llevar-nos el colesterol. Pujarà a peu sobretot, no res de bus? No, l'autobús no, l'autobús ho deixem per les abueletes, que pugem que s'agrà, pujar a la romeria i a la missa i tot, això s'agrà. I per així, què tal? Com va el dia, el fred, com el dueu? Bueno, un poc regular, Lo pitjor el fred, però bé.
Aguantaré. No, però portem diverses capes, eh? Una, dos, tres, o sigui, venim preparades. Preparades veniu. I menjar també, el mateix, tot el d'ací. O sigui, hem arrasat, hem arrasat. Se ho han menjat tot. Ja no mos queda res, no tragues la imatge per cavall perquè ja està tot buit. Eh? És important menjar. Moltes gràcies. Vinga, ¿ya están grabando? ¿Qué estás fent? Sí. Pues estoy preparando así una careta para hacerse la cerveseta. Hemos acabado de almorzar y ahora pues preparar una careta al dente para que el personal así pues se alimente, porque todo begut no puede ser. Dime. ¿En qué consiste el esmorzar? El esmorzar, pues en general, la base és el pa, el vi i després, pues, a veure, així tenim pericana del tio Laure, embotit, com poden ser xoricers, botifarres, xoricers de corder, i la careta és l'entrant i després, a veure, l'entrant per l'esmorzar i l'entrant per la cerveseta. Entonces nosaltres no podem parar perquè si les coses gelades no valen res. Exacte. I els capellanets, també. Què és això? Explica. Capellanets, per fer los torraets ahí al foc, això per fer gana de la cervesa també, per supost, perquè es para més bé salaet, després les carxofetes, les querellettes, cebetes, tot el foc ahí, pues, a passar el dia espectacular. De fet, la pregunta és què no teniu? Què no tenim? Vergonya. I expliqueu més una associació? Això d'ací? Sí? En què consisteix? És l'associació agroforestal d'ací de la contorna. De fet, ahí tenim la insígnia, que és un mussolet. I, pues, contra de vigilància preventiva de muntanyes, serres. És a dir, la funció d'aquesta associació és la muntanya, és cuidar-la, és... Sí. Sí, som més que res agricultors, la majoria, els més majors, que per cert n'han faltat uns quants ja, doncs tenim que cedir la continuïtat, la tradició, doncs la gent més jove. Els joves. Dime. Pues alguna cosa que vulguis contar-me tu ja. Ah, pues, pues res, que és un dia que ja portaven ja 3 anys que no havien pogut celebrar-lo en el puesto per les inclemències del temps i el predifoc i res, enguany estem pues, molt contents, aunque mos hagi aixina un dia un poc travesó, però esperem que tot siga desenvolupant-se tal com està ara, mentre que no mos ploga, aguantarem així. I mentre... Conta'm. Què són per tu els cavalls? Per a mi els cavalls és una forma de vida, a més, no sé, el transmeten molta confiança, el donen, és part de tu, al final és com una part de la família. M'han contat que competeixes, explica'ns. Sí, nosaltres fem doma clàssica, competim a nivell autonòmic, i bueno, l'hem passat també a competir a nivell nacional, i és una disciplina olímpica, és de les 3 olímpiques, i la veritat és que és sacrificat, però mola. En quants cavalls compteu? Nosaltres tenim 8 cavalls a la hípica i una burreta. Ai. I el dia de Sant Antoni, el dia de la romeria, veniu sempre en ells? Sí, la veritat és que intentem, si no ens concedeix en cap concurs, intentem anar i mantindre aquesta tradició. Però sí, què? Els cavalls, també una forma de vida? Sí, et transmeteixen pues, moltes coses i formen al final part de tu també, perquè el que tu sents es transmeteixes a ells, per tant, pues, el mateix. Per a mi els cavalls són la meva vida, des que vaig començar a muntar m'encanten els cavalls, és el meu animal que més m'agrada de tots i jo en la meva vida no falten mai els cavalls. Diuen que són uns animals que ajuden molt a pal·liar emocions, a enfermetats, inclús ansietat. Funciona? Sí, la veritat és que si tu estàs nerviós, el cavall és un reflex de tu. A més, hi ha molts xiquets que igual és hiperactiu o són molt nerviosos i els cavalls es calmen. Estan uns dies tranquils gràcies als cavalls.
serveixen de teràpia, aleshores. Sí, la veritat és que sí, tant físic com psicològic. Explica'm què vas a cuinar, bueno, vas a rostir. Vam a rostir, embotit i unes xulletes. En què has vingut? En què ha vingut? En els de l'equip de futbol, sí. Veniu cada any o...? Sí, solen vindre tots els anys, sempre que puc m'escape i puja a Sant Antoni. I què tal la jornada d'avui? Perquè la veritat és que el temps no acompanya. No, no acompanya, però això són quatre gotes, això para enseguida. Jo és que acabo d'arribar, perquè estàvem jugant al futbol i han pujat ara en el bus. Perquè a mi m'agrada pujar caminant, però fer-se tan tard, han pujat en el bus i ja estem així. El bus és trampa. El bus és trampa, tu ho has dit. I què feu? Ara rostiu el menjar i després? I després pues, dos copetes de vi, i a cantar, a passar un bon rato. I el partit de futbol què tal? 7-2, han guanyat. Perfecte. La jornada d'avui redona. Redona, sí. Ara m'agradaria que isquera el sol, però ho veig que no, jo crec que no. Sí. Heu vingut a Sant Antoni, a la romeria de Sant Antoni, en els animals, perquè... Por supuesto, los animales son protagonistas del día de hoy y aparte ya siempre vienen con nosotros a todos los sitios. Y por aquí, los animales. Es de ella. Hola. Ella, siempre vamos de excursión y es una más del grupo. A todos los sitios nos la llevamos y se porta súper bien, es muy... Muy buena, hombre, se asusta porque no está muy acostumbrada al jaleo que hay aquí, pero lo pasamos bien y es una compañera más. ¿Y la comida? ¿Qué habéis comido? A ver, cuéntame. Sí. Mira qué bueno. Mortillita, chorizo, una se le ha quemado, pero da igual, como tenemos hambre igual hasta nos la comemos. Cuando hay hambre todo vale. En Arandonat. Olivetes, y luego dentro de un ratito pues otra vez para abajo. ¿Vais a pie, verdad? Sí, hemos subido a pie y bajaremos a pie. ¿Y habéis venido es familia, mis amigas? No, somos amigas, todas amigas. Salimos muchos días de excursión y hoy no va a ser menos. Vamos, que no es un hecho puntual, que os gusta ir a menudo. No, salimos por lo menos una vez a semana. Y al campo con nuestros animalitos y hoy pues también. Vamos.